Amb motiu de la fira, les escoles d'ES de Set Salines es converteixen en un aparador perquè les associacions de Set Salines puguin mostrar tot allò que fan. Enguany destaca la mostra de vestits pagesos. Sí, aquell vestit se va fer perquè fa 26 anys, o 27, varen fer una festa a Savall d'un pastor que hi havia anat de nin i se va jubilar. I el meu home, en aquella vegada, en part descans ara, era el balla. Clar, ens convidaren, però estàvem obligats, les convidades, a anar vestides de pageses a la festa, i els homes de pageses. Però jo no tenia vestit de pagesa, doncs me vaig fer vestit de pagesa per anar a aquesta festa. Va ser fabulosa, perquè la Savall, ja si ho coneixeu, és guapíssim. I això era després de jove del meu home, que feia de cuiner un transatlàntic i viatjava molt fins a Nova York, i això era el seu equipatge, diguem. Posava els trajes aquí de dins, tota la seva cosa. I com a Nova York, com a Argentina, com allà on fos, se n'anava, o sigui, per tot. Això ho va heredar dels predins seus, deuen tenir quasi uns 200 anys. Això ha estat idea de la que ens ensenya a pintar, que cada any fèiem una cosa. L'any passat vàrem fer quadres, vull dir fotos, i enguany hem fet això perquè la gent veia que li agrada. I hem tingut aquesta idea, i mira, em pareix que m'haurà sortit bastant bé. La pintura de diverses autores o les feines d'estany, entre altres, completen la mostra. Aquell dia pues, estàs contenta perquè ve gent i molta de gent que encara no coneix aquesta feina, que fa moltíssim d'any que està en el mercat, no. Perquè això sempre m'està amb estreses de casa i gent de la tercera edat que ha fet aquesta feina. Molta de gent com veu això, però i això? I, bueno, això, vàrem fer un curset, jo havia estat brodadora mà tota la vida i ho vaig haver seguit i m'entretem molt. També faig floreres i balans, tot, per passar temps entre tot, i així tot distreu. I molta de feina d'anar a Cacopinyes, perquè tot és natural, no hi ha res pintant ni artificial. Som 8 o 9 i anem al centre cívic de la colònia, fem diferents tècniques. Ens ho passem beníssim, hi ha molt de companyerisme i molt bé. Aquí a les escoles VES des de sempre s'han muntat tot tipus d'exposicions, oferim l'espai a les associacions del poble perquè el dia de la fira puguin mostrar tot el que fan. Hi ha diferents grups de pintores, campanes floreres, l'associació Esbadella Tadó, que també m'ha fet una exposició, i feines d'estany repujat, i és un dels primers actes de la fira d'enguany. Tot plegat a les escoles d'ES, un bon lloc per fer una aturada en l'extens recorregut de la fira.